companys i companyes, ja tornem a ser aquí. Quin dia tan especial avui, l'11 de setembre, a donar suport als combatents del 1714, clar que sí. Avui, quan buscava l'acudit per explicar, he pensat, busca acudits sobre catalans. I la veritat, m'ha emprenyat, perquè tots els que he trobat eren de gent que som insolidaris i agarrats i tot això. Hòstia, perdona, sí, vinc tard perquè he vingut empaitant un autocar per estalviar els 2 euros, tio. Tu ets tonto? Jo he vingut empaitant un taxi que t'haguessis estalviat 10. Vinga, continuem. Doncs bé, jo avui us volia explicar una història que es pot equiparar a qualsevol família catalana. Molts de vosaltres us sentireu identificats. Parlarem de la família Companys, per exemple. El senyor Companys, en aquell temps, va anar a demanar feina en una fàbrica i li van dir, miri, diu ara, cobrarà 200 pessetes al mes. Diu, i més endavant em cobrarà 500. I va dir, doncs ja tornaré més endavant. Ell, mentre esperava que fos més endavant, va muntar el seu petit negoci, una botigueta, i es va anar fent gran l'home, la família va anar treballant tota la botigueta i es va posar malalt, pobre, es va posar molt malalt, i estava a l'hospital, i estava agonitzant ja, i va dir, ai, on és la meva dona Carme? Diu, aquí, Lluís, sóc aquí, i el meu fill Jordi, aquí, pare, sóc aquí, al teu costat. I el meu fill Arnau, sóc aquí, pare, sóc aquí. I el meu germà Francesc, sóc aquí, germà, sóc aquí. Diu, així és qui cony hi ha a la botiga treballant. L'home es va preocupar tant. Que no hi hagués ningú treballant a la botiga, que li va venir un patatús i es va desmallar. I el metge, ràpid, oxigen, posem-ne la mascarilla. I ell es desperta de cop i diu, no, poseu-me la més baratilla en lloc de la mascarilla. En fi, bueno, després, quan es va morir, es veu que es va morir, però al final es va morir com tothom. El seu últim desig era que l'enterressin amb 1 milió de pessetes aquella època. I els fills deien, 1 milió de pessetes, però hauríem de restar-hi l'IRPF. I l'altre fill, i l'IVA. I al final que la seva dona va decidir que en lloc de posar-li 1 milió de pessetes en efectiu, li farien un taló i que es gastés el que volgués. Comprende? No, bé, i una altra cosa que us volia explicar d'en Lluís ja per acabar, sobre aquest tema dels catalans, que si som insolidaris o agarrats, veureu que no. Es veu que una vegada li van robar la targeta de crèdit. I l'home, molt intel·ligent, no va posar cap denúncia perquè va veure que el lladre gastava menys que la seva dona. Vinga, companys, bona diada i visca Catalunya!